En aquest punt del carrer d'Arenys s'ha de construir una escola bressol. No n'hi ha cap a la Teixonera, tampoc no hi ha cap escola de primària pública. Les obres han de començar aquest any, però no sembla que sigui de manera imminent, de la qual cosa es van queixar els veïns a l'últim plenari d'Horta-Guinardó. Pidan los 100 millones, pero empiecen la escuela Bressol. Empiecen ya, que ustedes se comprometieron que en el 2018 empezaría la escuela Bressol. L'escola bressol va ser un dels projectes més reclamats per veïns i partits polítics al plenari extraordinari forçat per alguns partits de l'oposició per preguntar sobre els retards en les obres que asseguren hi ha al districte. Sobretot si els veïns i veïnes de la Teixonera podran tenir escola bressol municipal en aquest mandat o no. Retallades a l'escola bressol. Hi haurà menys escoles bressol, digue-li com li digui. Doni explicacions als veïns i als partits sobre les retallades que han estat anunciades. Des del districte asseguren que no hi ha retallades sinó més inversió. També que l'equipament educatiu per a la Teixonera es farà i que en aquests moments se n'està redactant el projecte. És una intervenció d'un calibre que no podem no fer un projecte i això és el que ara està treballant l'administració educativa, que és qui ha de fer el projecte per implantar aquesta bressol. La construcció de l'escola bressol és una de les actuacions que preveu el Pla de Barris per a la Teixonera durant el mandat actual. Els veïns recorden que aquest pla serveix per posar al dia els barris més desafavorits i per això reclamen que no es demori l'inici d'obres. Estem treballant amb aquesta hipòtesi respecte a la ronda. Doncs bé, ja que nosaltres ens neguen... Está claro que algunos proyectos se van a